Amb el confinament, doncs, tots hem passat moltes hores a casa. Hem comprovat que les nostres vivendes, els nostres barris, els nostres pobles i ciutats tenien moltes coses a millorar. Avui ens acompanya el prestigiós arquitecte Vicente Guallar, que ha dissenyat ciutats preparades per afrontar una crisi com és aquesta. Bona tarda i benvingut. Ell és el guanyador d'un concurs amb el projecte Ciutat Autosuficient, un conjunt de vivendes per 3.000 persones a la Xina. I ens agradaria que ens poguessis explicar, Vicente, exactament què és el que ens ha canviat la pandèmia en el moment en què hem estat tants dies tancats a casa, que hem observat molt més el menjador de casa, les nostres habitacions. Tots hem fet molta neteja, tots hem tret moltes... molta roba que teníem acumulada feia temps, mobles que potser no servien per res, i a partir d'aquí ens hem com renovat una mica, però no sé si el suficient, i fins a quin punt les nostres cases estan preparades per un moment com aquest que hem viscut. Doncs jo crec que no estaven preparades, perquè les cases que tenim són producte de les construccions que hem fet en les últimes dècades i en l'últim segle. Ens recordaven el debat que va haver-hi sobre els minipisos, amb la ministra socialista que va dir que feia falta construir uns pisos petits perquè com que estava pujant el preu, etc. Clar, tot aquest debat al final s'ha portat a un món en el qual l'habitatge sembla més un producte immobiliari que un dret social. I des d'aquest punt de vista no hem garantit unes regles d'habitabilitat mínimes, per exemple, tenir balcons, tenir terrasses i fer edificis que puguin fer més coses. No? I jo crec que això ho hem vist. L'altra cosa que hem vist és que som capaços de superar situacions increïbles. Sí, tant. Perquè ningú ens hauria dit que podien posar a casa seva 1.000 milions de persones en el món durant 2 mesos i tothom ho faria sofrint, però alhora. I veritablement hem vist que si ens proposem reptes importants, podem aconseguir també resultats importants. Jo crec que aquest és un tema... Pels espectadors que ens estan veient i que tenen una limitada capacitat de maniobra sobre com són les nostres cases, quins consells podries donar de cara a que si hem d'estar més temps confinats o més hores a casa, puguem fer aquella vida molt més agradable, fer-nos-la a nosaltres i també a la nostra família? Bueno, jo crec que, per una banda, els habitants o les persones tindrien que pensar com poden expandir el seu espai habitable. Els terrats que Catalunya, diguem-ne, són plans i, per tant, són accessibles. I són bonics. Ocasions, i són bonics, podrien estar més preparats per tenir un ús més social. A Barcelona hi ha un 80% de terrats plans i en general no els utilitzem. I jo crec que un altre tema és que des de l'administració també tindrien que pensar que l'urbanisme no serveix per controlar la gent, sinó que l'urbanisme ha d'estar al servei de la vida. I que, per tant, des d'aquest punt de vista, tindríem que fer lleis i normatives que penséssim més en les persones i en la vida i no tant anar a controlar l'inversor i especulador, no? Perquè sembla, per exemple, fer terrasses avui en dia és complicat perquè en realitat no vull dir, les tens que pagar d'una manera que normativament no està ben plantejat, no? Ens pot explicar aquest projecte de ciutat autosuficient de la Xina que vostè va idear? Perquè entenguem una mica per on podria anar aquest projecte de ciutat necessari en aquest moment tan difícil. La veritat és que fa uns anys vaig escriure un llibre que es deia La ciutat autosuficient, en el qual plantejàvem que en la ciutat del futur tindria que ser més ecològica, més humana, i que bàsicament en les ciutats tindríem que produir més coses localment mentre estem connectats globalment. Llavors, avui en dia importem el gas d'Argèlia, importem les mascaretes de la Xina i importem també el menjar de vegades de Brasil, i això ens fa que en moments de crisi no estiguem preparats per tenir control de les nostres vides. Llavors, quan aquest concurs es va llançar el mes de febrer, i va ser el moment en el qual en Xina començaven a confinar-se i nosaltres també començàvem el mes de març a confinar-se. Llavors vam decidir juntar un projecte que juntés la lluita en la crisi per al clima amb la crisi per la vida. I per tant, el que vam proposar és una ciutat, com aquí es veu, que són en realitat amb una silla semblant a les d'Europa, i això és molt únic a la Xina, però com veieu els edificis són de fusta i a les cobertes de tots els edificis hi ha hivernacles en les quals es pot produir menjar, també es produeix energia,
i fins i tot ara veure a la planta baixa que també hi ha laboratoris de fabricació per imprimir coses de l'ús diari i fins i tot per imprimir mascaretes i el que convingui. Que interessant, realment. Per tant, la idea és fer que empoderar la gent, empoderar les ciutats, vull dir que la gent sigui més rica perquè el seu edifici li permet fer més coses. Clar. I per tant, si el teu edifici té, com veieu aquí, unes terrasses grans en les quals puguem treballar, els nens puguin jugar en un moment donat, i que tot això sigui estàndard, d'alguna manera, formi part dels estàndards de les noves construccions. És a dir, que la terrassa pugui tant ser terrassa com un espai de menjador alhora, en funció també de si és més hivern o és més estiu, no? És a dir, que hi hagi unes obertures que facilitin allò, obrir finestres a l'estiu i, per tant, allò passa a ser terrassa, però que, si no, es forma tancar, part de l'espai de la casa. Els que hem fet molt de teletreball, una tècnica que utilitzàvem és que durant el dia jo m'anava a canviar de lloc on treballava. Sí, no sé si... per tenir la sensació de canvi d'aires. Exacte, sí. A la tarda treballava en un lloc, al matí feia d'una altra manera, menjava i a la nit feia una altra cosa. Per tant, aquesta idea de que els habitatges tindrien que ser més flexibles, que ens tindrien que permetre treballar, que en uns moments com l'actual fins i tot hem tingut una vida familiar també intensa, no? Amb els nens allà jugant. Ens hem retrobat moltes vegades. Vull dir, jo crec que això ens fa pensar que, primer, que l'habitatge no és només l'habitatge, sinó que s'ha d'ampliar en el que és l'edifici, per tant, el terrat i la planta baixa, i també la comunitat. La idea de les illes, per tant, la ciutat d'autosuficient parla del que ara es diu la ciutat dels 15 minuts, no? D'illes en les quals tingui accés, aquí hi havia una guarderia, una escola bressol, havia una piscina, havia, de fet, ens van demanar una estació de bombers també, una escola... És a dir, que tinguem diversos graus d'habitabilitat i de privacitat i que puguem tenir una vida el més plena possible al voltant de casa nostra. Una pregunta, Vicente. Jo, ara, quan parlaves, he tingut dos records, un més entranyable que l'altre. El primer, el dels terrats, que és veritat que quan era molt més jovenet, vivíem més al terrat, fèiem fins i tot revetlla al terrat a Barcelona. I jo, les cases, sí, es va deixar, no ho sé, ho hem deixat de fer, com a mínim al meu entorn. Plan. I és veritat que durant la pandèmia, quan es podia, ho vam aprofitar una mica més. L'altre record és quan parlàveu ara de la ministra Trujillo, que ella va ser la successora, si no recordo malament, de la malaguanyada Carme Chacón, com a ministra d'Habitatge. Sí. Aleshores, quan parlem de polítiques, tu parles abans de lleis i normatives que es podrien fer per promoure aquests canvis, els governs aquí tu creus que han fet polítiques reals d'habitatge o que fer un ministeri d'habitatge, per exemple, ha estat més un eslògan que una altra cosa? Han sumat d'alguna vegada? Perquè Trujillo, a part dels minipis, pisos de 37 metres quadrats, va fer allò de les Kelly Finders, és a dir, que regalava als joves com unes sabates si feien, no sé, és a dir, havien de fer com un circuit. Realment, pocs debats de fons de remoure. Aquest projecte que tu proposes, per exemple, a Xina, no sé qui l'ha d'impulsar o qui l'hauria d'impulsar i com... Bueno, allà el va impulsar el govern i tot això està en marxa. Ahir es va parlar de que el Ministeri tradicional ha fet uns plans d'habitatges que acabava donant diners als ajuntaments o a les comunitats o a les regions per fer habitatge públic. Uh-huh. La qüestió és que la normativa, de fet, aquí la fa la Generalitat. Uh-huh. I hi ha unes regles del joc que no han ajudat molt a tenir habitatges molt, molt, molt habitables. Per exemple, els metres quadrats et computen el gruix de la façana. Per tant, què passa? Que els promotors volen fer els gruixos el més estrets possible, per tenir més metres quadrats útils que puguin vendre. Les terrasses tancades a tres costats et computen com el 100% de l'habitabilitat i vol dir que tu pagues el metre quadrat urbanísticament com si fos un interior, però és no es pot vendre igual. És una terrassa, és un balcó i, per Exacte. Tant, no és el mateix. Per tant, jo crec que ara... I també he de dir que no hem sentit debats, però no hem escoltat a dir a ningú, escolteu, fem una taula perquè en un mes anem a canviar la normativa per fer no sé què. Mm-hmm. Això no està passant i jo crec que seria important que quan tothom ha posat el crit en el cel per les condicions de vida, etc., veiéssim que els habitatges i la normativa que tenim un dia no ajuda a fer coses com aquestes. Aquests edificis són alegals. Jo no sabria com fer-los a Barcelona, perquè si vull posar un hivernacle, que és algo tan normal, em dirien, no ho pots fer. Per? No? Sí. Per què? Perquè ocupa més edificabilitat, perquè la llei no ho permet. La llei, de fet, no permet tenir activitat econòmica en els terrats dels edificis. I, per tant, només una curiositat, en aquest tema que comentava del canvi de lloc per treballar i tal, em va sorprendre molt l'altre dia el botiguer de la tenda de mobles del meu barri. I li pregunto, dic,
com t'ha anat la pandèmia? Clar, deus estar enfonsat. Diu, mai havia venut tant. Clar, clar. Diu, mai havia venut tant perquè diu, no donava l'abast amb les cadires d'ordinador i després amb que la gent s'està com obsessionant en buscar tauletes i coses per poder-se anar desplaçant i treballar amb el seu despatx amunt i avall. Com un despatx, i llavors, tota aquesta sèrie d'utensilis s'estaven venent moltíssim durant la pandèmia.